Els metges de l'equip de pediatria del CAP de Pla Nalladó de Mollet estan repassant els consells per tractar la bronquiolitis, una de les malalties amb més presència aquests dies entre els menors de 3 anys. El principal problema que presenta aquesta patologia és que a hores d'ara no hi ha cap medicament aconsellat per fer el tractament. Només hi ha un, però només s'aconsella en el cas de nadons prematurs. Si veiem que hi ha una dificultat important, un rebuig de l'aliment important, se'n van a l'hospital i allà se'ls administra oxigen, de diferents maneres. Hi ha dos, tres, quatre maneres d'aplicar-lo, perquè, ja dic, fins a dia d'avui encara no tenim un tractament específic per la bronquiolitis. Només hi ha un tractament que es fa amb els nens molt prematurs, que ja des que neixen a l'hospital ja se'ls aconsella una medicació, es diu polibizumab, i s'aplica pels neonatòlegs als hospitals. Segons els pediatres, enguany la bronquiolitis està molt present a causa de la falta d'immunitat dels infants provocada per l'ús de mascaretes d'aquests darrers 2 anys. Tot i això, els professionals recorden que la higiene de mans és clau per prevenir aquest virus. També recomanen evitar l'exposició dels infants al fum del tabac i no apropar els nens a familiars o amics que estiguin malalts, encara que sigui només un refredat. Els nens més petits que tenen germans grans és on hi ha, diríem, el màxim risc, no? Perquè els germans grans, sense ser-ne conscients, com que són virus que ja coneixen, però són virus que poden transportar, li poden portar al seu germà. Comença amb un quadre de refredat, de moquets, que es va augmentant dia a dia, i comença a aparèixer una dificultat respiratòria que moltes vegades es coneix com els famosos pitos, les sibilàncies que diem els metges, una dificultat al menjar, una irritabilitat bastant important. La bronquiolitis afecta principalment a infants menors de 2 anys, però darrerament també s'estan detectant casos de nens de 2 a 3 anys.